Roblox. Mama, on és el papa? Filla, et vam rescatar d'aquell bordell amb la condició que no fessis preguntes sobre la teva antiga família. Família, vinc de veure el metge. I què t'ha dit? Voleu saber què m'ha dit, eh? Sí. Doncs, a jugar! Seràs arqueòleg, papa, i descobriràs ossos primitius. Et moriràs. Però, per què? Et vas quedant sense pell i portaràs els òrgans al descobert. Moriràs perquè de tant fumar t'has quedat sense pulmons. Molt bé, que n'és de llesta, la meva nena. I quants mesos de vida queden, papa? 3 mesos? 3 setmanes? 3 dies? 3 hores? 3 minuts? 3 segons! Et queden 3 segons de vida? 2 segons? 1 segon! Ai, mare meva! El meu marit és mort! Hola. Jesús! Però què ha passat? Ets viu, papa! Visca! Família, per celebrar que sóc viu, no hi ha res millor que un bon puro.